Viladecans té en marxa el Pla d'Informació i Vigilància contra Incendis Forestals. El que hem fet com a mesures de prevenció és tenir els camins per poder fer una intervenció ràpida per part dels bombers, desbrossar amb el que hem pogut al bosc. Hem desbrossat aproximadament la quarta part del bosc, perquè la resta és muntanya privada, amb la qual encara no tenim acords de custòdia i que haurien de fer els propietaris, però que no ho acaben de fer. I després, doncs, posar-nos en contacte, tenir una relació amb l'ADF, que és l'Agrupació de Defensa Forestal, que són els que estan jugant un paper de vigilància més intens, juntament amb la Diputació, amb el servei de la Diputació. Per evitar imatges com aquestes, des de l'Ajuntament es demana la col·laboració de la ciutadania. La causa més important dels incendis a la muntanya està comprovat, són les imprudències que tenim les persones. Per tant, el que sí que vull aprofitar per demanar, prudència, molta prudència, vigilada, no fer foc, de no tirar cigarrets enceses, de no produir cap incendi a la muntanya, perquè està a les nostres mans. El Pla contra Incendis Forestals estarà en funcionament fins l'1 de setembre.